el ple del passat 16 de setembre, Jordi Carreras, portaveu del Grup Popular a Sant Cugat, demanava a l'alcaldessa que diferenciés entre la seva opinió privada i la seva funció pública. Avui ens acompanya per tractar aquest tema i algun altre. Hola Jordi, benvingut. Hola, bon dia. Sant Cugat s'ha declarat independent, com ho veu? Bueno, Sant Cugat el que ha fet no s'ha declarat independent perquè no pot ser, doncs, evidentment, no? Però el que nosaltres hem denunciat ja repetidament, i aquesta vegada ho hem fet a la Diada i ho hem fet en l'últim ple, és que les institucions, l'Ajuntament en aquest cas, i el càrrec de l'alcaldessa representen a tots els santcugatencs, a tots, no solament a una part dels santcugatencs. I no tenen legitimació perquè no estaven en els seus programes i està dintre de la legislació que contempla la llei, doncs la possibilitat de fer servir les institucions i de fer servir el càrrec com han fet, doncs, per servir a uns interessos, a unes opinions, que és la, en aquest cas la independència, no? La demanda d'independència de Catalunya. Això nosaltres entenem que és un abús del càrrec per part de l'alcaldessa i un abús de la institució per part del govern municipal. Per això ens hem oposat, per això no hem participat en els actes de la Diada, perquè entenem que no correspon. Vostès no van assistir, com vostè diu, en els actes de la Diada, perquè sí. Diuen que han deixat de ser institucionals, no? Perquè la Diada, el mateix que passa amb les institucions, és una festa de tots els catalans. És una festa a la que tots els catalans tindríem que poder estar integrats i tindríem que poder-ho celebrar junts, amb independència de quines siguin les creences, de quines siguin les opinions, de quines siguin... Quan les festes de la Diada es converteixen en una proclama independentista que representa solament, dona satisfacció a una part de la població, doncs llavors s'està excloent, es vulgui o no, s'està excloent a la resta, no? El mateix passaria si es fes en un sentit invers. Si s'utilitzés la Diada, doncs, per fer un altre tipus de manifestacions d'ordre polític, que no representessin a tots els, que no fossin compartides per tots els santcugatencs. La terra és de tots, la població és de tots, i per tant té de ser algú que acolli a tots, i no ha sigut així. Per això no vam voler participar, per deixar constància que nosaltres no volem prestar la nostra complicitat en aquesta manera de funcionar, no? El dia 11, amb aquesta cadena humana per la independència, se n'ha parlat, es parla i es parlarà, suposo que molt. Com explica vostè aquest augment, diguéssim, de l'independentisme, d'aquest sentiment? Mira, el que està clar és que a Catalunya ara mateix hi ha un moviment important llançat per tot, impulsat per tot, per una sèrie de persones i d'institucions i de grups, que té una importància notable, no? I que va agafant una importància que, que seria un absurd no tenir en compte, no? El que té això de greu és que està produint a Catalunya una fractura cada vegada més profunda. No ens està separant d'Espanya solament, que també, és a dir, que el que es tracta per uns quants és de separar-nos d'Espanya, però és que el més greu del cas, per mi, per lo menys el més immediat, és que ens està separant en els catalans, és a dir, està produint una fractura a Catalunya, que això és un greu dany per la convivència catalana ara i de cara en el futur, no? És a dir, aquí a Catalunya convivim ara mateix dos grans grups. Un que està fent molt soroll, que està sortint al carrer, que està molt ben organitzat, que són els que volen la independència d'Espanya, i una gran massa de catalans que entenem Catalunya i entenem Espanya d'una manera diferent. I entenem com té que és el millor per Catalunya d'una manera diferent. Llavors, això vol dir que els catalans que volem seguir sent espanyols no estimem a Catalunya, no estimem la nostra llengua, no estimem la nostra terra en absolut. Això és algo que compartim amb l'essència, ho compartim amb ells, és de suposar. Tots estimem Catalunya, tots estimem la nostra terra, tots estimem la nostra llengua. Llavors, què s'ha de fer? El problema és que la via que no podem seguir, que sembla la que s'està seguint, la via que no podem seguir és la d'intentar que una part, sigui la més important o no, imposi sobre l'altra, sigui la que sigui, com a objectiu, imposar sobre l'altre el que un creu que té de ser Catalunya. Això serà un desastre, perquè el que farà és fer més profunda la ferida, fer més profunda la fractura, aconseguir que en les famílies, en els grups d'amics que ja s'està veient, en els grups socials, es produeixin, doncs, situacions que són realment, doncs, molt tristes i molt lamentables, no? Què s'ha de fer? Quina és l'única via que tenim? L'única via que tenim, que no sé si la podrem seguir, s'haurà de veure, perquè sobretot els que tenen més responsabilitats
tots cada un dintre del nostre paper ho hem d'intentar, l'única via que tenim és la del diàleg, la de buscar una solució que sigui constructiva, lo suficientment constructiva perquè durant els propers anys, durant els propers decennis, durant les properes generacions, quedés tancada definitivament la ferida aquesta que tenim en aquesta terra nostra, no? Això és el que és desitjable, per lo menos, i aquesta seria la tendència cap a la que tindríem que anar des del punt de vista meu i del Partit Popular. I això requereix dues coses: diàleg, primer diàleg, parlar, no rechaçar d'entrada en l'altre, respectar les idees dels altres, intentar entendre què és el que els altres pensen. Jo crec que honestament nosaltres ho intentem, i llavors intentar posar-se d'acord, no? Buscar una solució que no és fàcil, doncs això que volgués donar cabuda a tots. I un altre és el respecte, no solament el respecte als altres, sinó el respecte a la llei, que ve a ser el mateix, perquè respectar els altres vol dir respectar la llei, respectar la llei vol dir respectar els altres. Per què? Perquè la llei, les lleis són les normes que regulen la convivència, són les normes precisament que permeten el diàleg, que permeten parlar, que permeten buscar solucions úniques. Quan s'aparta un de la llei, o quan un deixa de respectar els altres, quan un considera que el que no pensa com ell és la part dolenta, simplement perquè no veu les coses com les veus tu, i això el converteix en dolent i en rechaçable i en discriminable, doncs llavors no anem bé. Estem abundant en una fractura que no portarà res de bo ni per Catalunya ni per ningú ni per les persones. Això no és estimar Catalunya. Estimar Catalunya és voler la unió, voler trobar solucions per tots, voler que tota la gent que viu a Catalunya, que tots els catalans estiguem a gust a la nostra terra, tots. Això és del que es tracta. No és fàcil, no és fàcil, però el que no, segur que no es aconsegueix, és rechaçant a l'altra part de la població. Vostès han acusat a l'alcaldessa una mica de fer un discurs rupturista i també d'enfrontar, com vostè diu, els ciutadans de Sant Cugat. No creus que s'està radicalitzant una miqueta les dues bandes? Estem escoltant, sí, des de certs programes de televisió una mica incendiaris contra Catalunya, sí, i també certs actes, com va ser l'atac a la Generalitat. Per part de les dues bandes no s'està radicalitzant? Certament, certament, sí, sí, és així. No solament per una banda, per totes les bandes, que és normal. És a dir, quan es comencen a produir postures enfrontades, doncs cada vegada això porta una espiral, no? I després hi ha la dificultat d'algunes persones que no són catalans, que viuen fora de Catalunya, que viuen en altres llocs d'Espanya, doncs d'entendre el que és Catalunya, el que està passant a Catalunya. Com a nosaltres ens podria ser molt difícil probablement entendre el que passa a Galícia, no? O el que passa a Andalusia, però és lògic, per la distància i per la mentalitat, si vostè vol. Però per això, llavors, això són les grans dificultats amb les que travessem en aquests moments, no? Però jo repeteixo que l'única via que hi ha és la de tenir en compte a tots els catalans, a tots, tant uns com els altres, tenir en compte a tots els catalans i seguir la via del diàleg i de parlar i no de l'enfrontament, perquè per l'enfrontament no anem enlloc. Jordi, anem a canviar de tema. Vosaltres us heu estat molt crítics amb l'acció de Promusa a la Floresta. Heu dit que Promusa ha gastat 1.580.000 euros entre la compra del solar i l'elaboració del projecte, no? Sí. No ho hem dit nosaltres, ho va dir el tinent d'alcalde en el ple l'altre dia. Jo li vaig preguntar, escolti'm, nosaltres tenim entès que vostès han comprat un solar a la Floresta i que han gastat entre el preu del solar, el projecte, les tasses, etc., 1.500.000 euros. Em va dir que efectivament és així, no? 1.500.000 i alguna més, no? I ara vostès han decidit que ja no faran el projecte que pensaven fer, ja no el faran. Doncs home, això és un acte de govern que és inexplicable, no? Diu, home, és que el consens social, ara ens trobem que no hi ha consens social per fer les vivendes. Doncs ho podrien haver mirat abans, si hi havia consens social, si és que per això, si és que és aquesta la raó que els preocupa. Però el que no es pot fer amb un ajuntament ni amb un... Vostè imagini's que una empresa privada fa una acció similar. Que una empresa privada, el consell d'administrador o l'administrador gasta 1.500.000 d'euros en un projecte i després diu, no, ara ja no farem el projecte. Bueno, i 1.500.000 d'euros, home, bueno, ara mirarem a veure com el recuperem, a veure què fem. Doncs escolti'm, això és un... Aquest administrador, el dia que hi ha una junta d'accionistes, surt per la finestra, per dir-ho d'alguna manera, perquè és un acte d'administració
realment molt nefast, no? Pues amb un ajuntament que és l'empresa de tots els ciutadans, de tots els encugatecs, doncs no es poden permetre accions d'aquesta naturalesa, no? Això ve a demostrar una mica, en el govern municipal actual, ve a demostrar una mica la debilitat de criteri, la falta de criteri clar de govern i d'acció a la ciutat, que s'ha manifestat també, que és un altre tema llarg, que algun dia ja hem tocat potser, que és el del pla de mobilitat i d'altres, no? Aquests són realment llamatius i significatius, però quan hi ha aquesta falta de criteri de govern és en tot, no és solament en coses així principalment grosses, no? Bueno, Jordi, doncs moltíssimes gràcies per haver-nos explicat tot això. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per la invitació. I fins aquí arribem al Contraportada d'avui. Moltes gràcies per estar amb nosaltres.